Heu de saber que seré el president de tots. Yo trabajo para el Emir de Qatar en todo el desarrollo deportivo de su país. Molta educació, perquè això forma part dels nostres valors, que estem vivint un moment històric en el club pels valors que transmetem. Yo trabajo para el Emir de Qatar. Jo sóc empresari i tinc una empresa d'enginyeria que està en el món del ports d'aeroports. Estic a 70 països diferents del món treballant en ports d'aeroports i el meu projecte principal és la meva professió. Lo que cambia es que nos han solicitado que el beneficiario de este contrato pase de ser la Qatar Foundation a Qatar Airways. Jo espero, no sé si és una dictadura, jo el que sí que li puc dir és que tots els habitants de Qatar són molt feliços. Crec que els valors que transmetem gràcies al nostre entrenador, que estem donant un exemple de valors al món, els valors i que els nostres valors no podem mai deixar de perdre, són els nostres. Comença de nou.